consciència que el PP torna al passat, que estem en una crisi profunda i en una ofensiva espanyolista, neoliberal, patriarcal també, però també contra el territori. I és veritat que hem tornat enrere, que avui el PP torna enrere 10 anys, i un altre cop una ofensiva també transvasista, i és veritat que l'única alternativa és la força de la gent, és la consciència que queda, que l'únic que aturarà un altre cop aquest intent de destruir el territori, d'especular amb el territori, serà la força de la gent, els milers de persones que avui s'han concentrat aquí. El mateix passa exactament amb aquesta contraprogramació o aquesta provocació que avui mateix hem sabut, que és que la sociovergència, PSC i Convergència, ha decidit obrir les portes d'aquest país a l'economia especulativa del joc, a la màfia del joc, al capitalisme ludòpata, i amb una provocació vergonyant i cínica i hipòcrita recordar-nos que nosaltres sempre ens posem els impostos directes i indirectes, però que el pitjor capitalisme que hi ha arreu del món, directament connectat amb l'economia mafialitzada del delicte global, els hi baixem el 10%. És el que seria convertir aquest país